Hola, avui és un altre conjunt original de músics del país, un conjunt molt nou, molt recent, s'acaba de constituir l'octubre de l'any passat, i està format per Lluís Vidal, C. Eduardo i Jorge Rossi, plus Michael Caupa. El grup es diu Ònix i bé, ha sorgit al caliu del taller de músics del carrer de la Cendra. I és una formació de les que més sobresurten actualment en l'àrea de la música viva, creativa del país. En principi era el Lluís Vidal Trio. El Lluís Vidal és un gran músic, un gran pianista, fill de músics i ha viscut en aquest ambient tota la vida. Té moltes obres meritòries en el seu haver. I va tenir un gran estímul a l'associar-se amb el portuguès C. Eduardo i amb el bateria Jordi Rossi, i d'allà en va néixer el Lluís Vidal Trio. El Lluís Vidal Trio va tenir una activitat molt bonica durant una temporada, però ara amb l'aportació del trompetista americà Michael Caupa s'ha convertit en el Quartet Ònix, i el Quartet Ònix és un, com deia, dels grups que es fan escoltar en aquest moment amb més intenció, amb més interès en tot el país. I com que és un dels grups que es fan escoltar amb més interès, doncs escoltem-lo ara, que és l'hora de sentir-lo. Fins ara.